咁杯一千零。Questo è un Juan, come vuoi tu? Juan? Francisco, m'agrada a veure els paperins, com els havien, a veure com els havien quedat. Jo no sé si t'ho quedarà per dir-ho, però han fet molta cosa. Primer. El de mono, això, no ho trobo. De cal a veure. Que no ho ha fet això, pa. Sí, ara que em pensava, si no ha fet tot el que ha fet. Cal a veure, sense espai. En queden bé una, dues, tres, quatre. No, fins davant de l'hotel, sí. Quan comença a veure el problema, no hi ha. Avui que està tan plana. N'hi ha de voltar llavors aquí de sang. No ho senti, no fa gent de fred, ni gent d'oratge.
tanto li avevo sempre visto. I ellos? Antonia, Antonia.